Bé, una victòria importantíssima per afrontar les festes de Nadal amb la tranquil·litat necessària, no? Sí, la veritat és que sempre és important, quan hi ha un descans com el que hi ha ara, doncs marxar amb bones sensacions, i les millors sensacions són les de guanyar un partit, no? Guanyar un partit crec que és el millor premi que pot tindre l'equip, el millor premi que pot tindre els entrenadors, la directiva i tots els aficionats. I avui doncs, el dia era un dia especial a Guitarra, a part del partit de futbol doncs, era un dia doncs, que els nens venien a donar la carta al patge i crec doncs, que la festa ha estat completa. Bé, de fet ha estat un partit que la Unió Esportiva Tàrrega ha afrontat amb molta intensitat. Tu dius moltes vegades que si no juguem amb molta intensitat ho tenim difícil. Això ha fet que poguéssim desplegar no amb facilitat però sí amb comoditat al rèdit. Sí, un quan acaba el partit pot pensar que el partit és fàcil, pot pensar que es podia haver jugat millor, pot pensar que s'haguessin pogut transformar més ocasions, però la veritat és que el Redis té jugadors de moltíssima qualitat, jugadors que estan entrenant amb la plantilla del Reus, alguns tota la setmana, i que té 22 punts, que són els mateixos que tenim nosaltres. Aleshores, guanyar un partit en aquesta categoria i a totes les categories, ho he dit ja moltíssimes vegades, és molt complicat, i guanyar-lo 3-1 doncs és un mèrit gran i és un valor afegit, no? Aleshores el partit no ha estat gens fàcil i si hi ha hagut aquesta diferència al marcador, jo crec que, com molt bé dius tu, principalment ha estat amb l'actitud dels jugadors. Crec que tinguent aquesta actitud, doncs és més fàcil les coses. Malgrat avui ens feia una miqueta de por perquè fèiem molts canvis a l'equip inicial i sabíem que això a vegades també es paga, no? Però creiem que era el millor per gestionar l'equip i la veritat és que ha anat molt bé.